Nostra. Este diumenge clausura el Festival de Poesia de València Vociferio després d'un mes de recitals i de propostes a la consciència crítica, una edició que ha retut tribut al poeta valencià Vicent Andrés Estelles en el centenari del seu naixement. Tres veus de la poesia contemporània i combativa han recitat versos del poeta de Burjassot barrejats amb algunes reflexions pròpies. Este matí l'Artealab ha sigut el punt final a esta edició, la 13a. Vicent Andrés Estelles és un poeta molt gran, sí, en la nostra llengua i en la nostra cultura, especialment per a mi que escric poesia combativa. És un alè d'esperança i en el seu moment és qui ens va donar aquestes mínimes arrels per a poder créixer a partir d'ell. En aquesta edició del Festival de Poesia de València, a més de parar atenció en la figura de Vicent Andrés Estelles, hem parlat de colonialisme, de copoesia, de consciència crítica i de memòria. En el que de començar. I com cada any, Gandia celebra este cap de setmana els actes del 3 de març en commemoració de la mort del gran poeta Ausiàs March. Ni la pluja ha pogut deslluir l'acte central de la festa, el recital nocturn al carrer Major de tres dels poetes que han guanyat els Premis Ausiàs March de Poesia de la Safor. De quan, 8 anys. Acabem així de seguida tota l'actualitat.